El Cinc de Pamesa, Montequia, Paraíso, Rigodó, Oberto, Tomasevic són els cinc que ha posat Paco Olmos en disputa per a este partit. Els àrbitres són Brazauskas, lituà, dorsal 67. El 54, l'italià Casaro, i el 70, Siemkiewski, que és el polonès. I a Miki, que Brazauskas no li agrada. Li agrada per a fora, no per a casa. Fora, no? Sí. Pero bien, vamos, esperamos que en este nivel podemos haber buen nivel de arbitraje, que no entramos en discusiones como que fue hace poco tiempo un arbitraje poco raro. Cacique Vicious, Borstein, Parker, Busic y Baston. El 5 que ha posado el entrenador Pini Gerson. Balón que ya juega Borstein. L'israelià que busca ahir el bloqueig de Busic, farà per allà, sí que Busic, torna el baló a Busic. Cap a dins intentava la penetració. Baston no ha estat així, Montequia, el baló ja per a Pamesa, Paraíso que juga amb Alejandro Montequia, a poc omplint-se la fonteta, ja es dic no de gom a gom, però sí voltant les 8.000 persones. Oberto, baló farà per Paraíso. Allà va llançament de Rigodó, era de dos. Rebot capturat a les mans de Rigodó per a Montequia, este amb Tomasevic. Amb falta personal de Busic, Nikola Busic, 26 anys, 2-11, 3 temporades al Maccabi de Tel Aviv, croata. Sí, hace 2 temporades él fue en Villerban, cedido una temporada y hecho muy buen papel, recuperaron a él. Y último tiempo es una de las piezas fundamentales del juego de Maccabi. Allá va Montequia, el balón para Oberto, al que agafa Maceo Baston. Personal en ataque, Oberto sobre el rapidísimo Maceo Baston. Recuerden, ex de la Peña, salir del Juventud. Això sí, marxar a Toronto la darrera temporada, on va fer 2,2 punts i un 4, rebots per partit. La veritat és que no va estar massa profitosa la seva experiència en l'NBA. Sí, sí, així és. De tota manera, hi ha que dir que el partit ha començat en els dos equips buscant pilotes dins. Jo crec que Maccabi jugarà més com ha començat a jugar ara, que és jugant els exteriors, i Pamesa jugarà més sobre els interiors per aconseguir les avantatges en el xoc. Rebot que ha agafat Burstein, són els dos primers punts per al Maccabi de Tel Aviv. En aquest rebot en atac de Burstein, l'israelià, 24 anys, 4 temporades, així al Maccabi de Tel Aviv. El baló per a Oberto, d'esquena cap a dins, es gira. Hi ha falta personal de Burstein, el seu marcador. Miki, va ser un partit també molt físic. Sí, muy físic, pero me gusta que empieza Pamesa jugando y buscando juego interior, provocando faltas y cargando jugadores interiores de Maccabi con muchas faltas. Esto para mí será clave. Allá va Montequia de dos, básquet de Alejandro Montequia. Importante eso también. Yo creo que todo equipo en el que juega Jacique Vicius tiene una vessante ofensiva muy fuerte, pero también Jacique Vicius és probablement un prou mal defensor en les situacions d'un contra un. Sí, i Montequia deu d'aprofitar-ho. Tiene toda la razón, porque muchas veces están obligados a cambiar, como que pasó antes, que se allà va Tomasevic, baix de l'anella, no has atrevit a llançar perquè la tancava Stoni Vujicic. El baló ja per a Montequia, este per Tomasevic. Lo que és de Tomasevic, li diu a Rigodó que passe, li deixa el baló al francès. Rigodó li torna a Tomasevic. Per a Paraíso, s'avança Parker, baló per a Burstein. I allà va Burstein, ja a pujar el baló, l'escorta de l'equip israelià, ja per Sarunas Jasikevicius. Sobrada, ja saben vostès, que Jasikevicius va poder ser jugador del Pamesa València, però que en aquell moment s'havia fitxat ja a Popovic, i això, els diners que s'havien de ser molts a per Popovic, va impedir que vinguera Jasikevicius. I això ho fa les mil meravelles, de fora cap a dins, Busic. I hem vist la cistella de Busic, que és de veritat, crec que és el jugador més important en l'Eurolliga de Maccabi. A més, és el que encapçala rànquings de minuts, d'anotació i de regularitat en aquest equip. El baló llarg, Sarunas Jasikevicius, el tocava Paraíso, encara que ha aixafat la línia de banda, i per tal traurà Jasikevicius de banda, baló que li ha donat Brazauskas.
Ha tret Jasikevičius per Goldstein. Rep Parker, Anthony Parker. Baló ahí per a Baston, de dos y bàsquet. 2-6 al marcador. A falta de 6:44 per a la fi del primer quart. Rep Tomasevic. La demana Paraíso, baix per a Oberto. Creu així a Rigodó, sol Rigodó, és de dos, bàsquet de dos d'Antoine Rigodó, són els dos primers punts del francès que necessita a Miqui entrar en joc com l'aigua de maig. Sí, eso es importantísimo por juego de Pamezza, pero yo tengo impresión que Rigodó es jugador por grandes cosas y yo estoy convencido que hoy va a jugar muy buen partido. El marcador está 4-6 de momento. Asenyala la jugada número 3, Alejandro Montecchia. Se asenyala la falta personal en ataque de Montecchia. Sí. ¿De Montecchia o de Oberto? De Oberto, no sé. De Oberto, pero fue poco el teatro de Y es la segunda de Fabri Oberto. Pues segona falta, ja comencen els problemes per a Oberto. Parker, que ja ha combinat amb Jasikevičius, es trau el baló fora per a Vucic. Aquí marca Tomasevic. Oberto està amb Baston. Goldstein l'agafa Rigodó. Goldstein treballa d'esquena, es gira. A punt de perdre el baló, pot llançar, no, s'acaba el temps, dos segons només resten de possessió al Maccabi de Tel Aviv. Queden dos segons de possessió, no han comptat el llançament. No. No ha tocat en ella, segons els àrbitres, i per tant no n'hi ha possessió de 24, encara que Jasikevičius està protestant dels àrbitres. Quan allà trau de fons el baló per Jasikevičius, s'acaba la possessió i el baló... Falta de Montecchia. Vaja. En quin moment la falta de Montecchia és la primera de Montecchia. Tres faltes d'equip per Pamezza. Amb tirs per a Sarunas Jasikevičius. Que este sí que és un gran especialista. Sí, sí. Este sí que té unes... molt bones estadístiques en el tir lliure. I este sí que és un jugador que li agraden aquest tipus de partits, no? Els partits calents, quan més decisiu i més calent és el partit, Jasikevičius està més que ningú. Bueno, pues el marcador està 4-8, favorable al Maccabi de Tel Aviv, juga Paraíso. Demana dalt Rigodó, més a fora Montecchia, creu a Montecchia. Deixa ahí per Tomasevic d'esquena, Vucic l'agafa, penetra Tomasevic, trau el baló a la fi Parker, que té una grandíssima capacitat de salt també. Impressionante. El baló té Goldstein, bloqueix de Baston, baló per Vucic, de 3 Vucic, no hi ha triple, lluita el rebot Baston, l'agafa Tomasevic, i Tomasevic, baló per a Paraíso. Pinta Montecchia, esquadra, tap de Baston. Baló era interior per a Oberto, diu l'àrbitre Simievski, el polonès que havia tocat a la fi Oberto. Per tant, el baló serà per a el conjunt del Maccabi de Tel Aviv. I les dues faltes personals d'Oberto que obliguen a Paco Olmos a que menegi la banqueta a Bas d'Oro i serà Dicudis el que quan puga s'incorpora al partit. Així ho seran uns instants. Vucic. És Goldstein del bloqueig, ve a rebre Jasikevičius, pica el baló i dins, per Maceo Baston, llança Baston, no ha anat, el rebot l'agafa Paraíso, han caigut allà Baston i Montecchia, s'espera Paraíso, a que arriba Alejandro Montecchia, deixa el baló baix per a Tomasevic, d'esquena Tomasevic, de dos i bàsquet. Es un moviment que ha de provocar Tomasevic. Acercarse de aro, provocar falta y canasta, tendrá Oberto problemas con Baston, porque Baston es mucho más rápido. Bueno, pues ya tenemos ahí el primer triple, aconseguit per Parker, Isma.
Els dos tenen la mà fluixa. No, este és un jugador de qualitat i de talent. Parker i Ezikevicius, els dos són molt bons llançadors i creen molts problemes en un equip, com hem vist ara, en el que estan tots els rols molt ben distribuïts. Baston és l'intimidador, Bujic és el que li dona la solidesa, Bastain és el penetrador. És un equip que tots els rols estan distribuïts i jo penso que com a quintet inicial probablement siga el millor de l'Eurolliga. El balón juga Montecchia de 3, triple Alejandro Montecchia. Eso es que necesita Pamesa, este tiro de tres, porque Ecuador antes que jugaba, cuando estaba contra Tomasevic, Vujic siempre está flotando. Tercera de Oberto. No le ha dado la temps a de paraíso. No, menos mal, pues. Menos mal. Pero yo tengo miedo. Tercera, Miki, tercera de Oberto. Problemas para Pamesa. Eso es problema. Porque, ¿qué quiero decir? Vujic está flotando. Está defensa muy cerrada. Y claro, con tiro exterior ahora se necesita abrir un poquito más, que se abre espacio por juego interior de Pamesa. Eso es. Y ahora correr. A correr. Alejandro Montecchia trau el contraatac. Separa ya Montecchia. Asignada la jugada número 2. Demana el balón paraíso. Rep Tomasevic dalt. Torna Montecchia. Fe Dicudis. Sacar a Dicudis ahí a Bostein. El balón per a Montecchia. Este per a Rigodó. Antoine Rigodó. 12-11 al marcador, triple de Rigodó, 3 d'ara i 2 davant, 5. Ell este és Ezikevicius. Claro, si empieza a funcionar el tiro exterior con esta forma, yo no tengo duda que pasará a final. Eso es importantísimo por Pamesa, que se abre poco defensa y después que empieza a funcionar con buen nivel. Ahí está, mira. Isma, la tercera d'Oberto, Miki, ahí tenim, esa es la jugada sí. En la que se le señala la tercera a Fabri Oberto. Pero bueno. Sí, fue una situación anterior también que fue dudoso, pitar o no pitar. Después, cuando se repitió situación parecida, pitan fácil. Bueno. ¿Qué quiero decir? Se necesita conocer poco y táctica de arbitraje y adaptarse a criterio rápido, más rápido posible. Mentre Ezikevicius a la seua y tenim l'entrenador israelià Phil Gerson. Sí, ha fet el primer canvi, se n'ha anat Bulgic i ha entrat a la pista un vell conegut de l'afició de l'ACB, Deon Thomas. Deon Thomas, sí, un home que ha estat a TDK Manresa, Girona, Caja San Fernando, Canàries, Càceres i la darrera temporada va estar al Telecom encara. I que és un jugador que a Maccabi fa un poc el paper que feia l'any passat Hopkins en el Pamesa, no? Sempre que entra aporta molt, sobretot en l'aspecte ofensiu. És un jugador de 8, 10, 12 punts per partit, molta facilitat per a fer punts. I així que Vicius cap a dins vol deixar el valor ahí a Maceo Baston, que aquell que val com si no val, agafa la d'ella, la deixa i acaba rematant el valor cap a dins. Ja coneguem de la força, la potència i la intimidació ahí dins de Maceo Baston. En atac de Paraíso sobre Bernstein, l'arbitratge, com tu deies ja, Miki, i com hem comentat abans, ha posat en peu de guerra la Fonteta. A mi no me gusta, porque empezaron a pitar todo, de verdad. Y vamos a ver ahora, es un esfuerzo enorme jugar demasiado limpio, que no tiene ni un contacto. Ahora empezaron todo. Y que este criterio más afecta a Pamesa que a Maccabi. 12 a 15, a falta a Dubín. En atac de Baston. En atac de Baston, pues, missatge rebut dels àrbitres de part de l'afició de la Fonteta. Però no és correcte, no dic que no sigui correcte, sinó que no és bonic que l'arbitratge estiga fent que no es puga jugar, no? Clar, estan tallant molt el ritme del partit. És un partit interessant i que juguen dos dels millors equips d'Europa i no van estar contínuament tallant el sol. Acaba d'entrar també Maccabi Sharp, que és un base que li dona molt de ritme a Maccabi, que és molt bon llançador de 3. Robert Pack també, en el Pamesa València, com deia Josep Carbonell abans. I a Sier García. També a Sier García, els canvis que ha fet Pac Olmos. Allà va Robert Pack, amb
personal de l'AME que acaba d'entrar, Derek Sharp, nord-americà, nacionalitzat israelià, que ha jugat, entre altres equips, en el Maccabi Haifa i en el Beitar Mikdal. Tu, 8 temporades ja allí a Israel. O sea... Sí, yo creo que los dos se conocen. Y será interesante a ver si este duelo, hablando de Sharp y de... Sharp anota el tir lliure. Un detall interessant en este grup és que els quatre equips que juguen el grup tenen un base nord-americà. Els quatre equips. Sí, senyor. Bueno, allà va el baló que no entra de Sharp, rebot de Paston. Ha jugat ja allà al costat per Parker. Este amb Jacique Vicious, esquadra Jacique Vicious, de 3, triple. Això ho fa com ningú. Saruna Jacique Vicious. Ofensivament és el jugador més genial d'Europa. Llàstima que defensivament sigui un jugador en un nivell tan baix. Paque ja combinat per a Paraíso, Rigodo de 3, no entra. El triple ja personal de Leon Thomas. La personal de Deon Thomas, que llança Dicudis. No ha notat Dicudis, seguint la tradició dels pivots de Pamesa. Molt malament en els llançaments lliures. El segon tampoc entra, Baston que agafa el rebot. Timing de salt de Baston, es impresionante. Impresionante. Está una hora y dale. Pero cuando hemos hablado mucho de tiros libres, en esta altura, donde está Pamesa, tiros libres son importantísimos. Fundamental. Bueno, allá va Burstein, no, perdón, Parker, el balón para Thomas, de 3 no entra, el rebote para Iso. A Masier García demana Robert Pack, a punto de furtar Sharp. Anima la Fonteta, que ara sí presenta quasi, quasi les 9.000 persones. Parker, Robert Pack, el que marca Parker, el baló que acaba en les mans de Thomas. Està perdent molts balons ahir, ara Pamesa. Sarunas Jacique Vicious ordena el creuament de Parker per un costat i de Thomas per l'altre. Baston sacarà ahir a Sir García, demanar en passes. Al límit, ja sí que Vicious de 3. I tens mort de Paco Olmos. S'ha acabat el... Sembla que s'ha acabat el... El primer quart. S'ha acabat el primer quart, efectivament. Estem així a dos llums, entre que l'estadística no va ahí. Hemos dicho un momento de porcentaje de tiros libres, que es importantísimo en esta altura. Muchos entrenadores y gozados, en principio, cuando llega un momento importante como esto, que tiene ahora este momento de Pamesa, es importante. Porcentaje de tiros libres, balones perdidos y rebotes. Son tres cosas fundamentales. Sí. Yo estoy totalmente de acuerdo, pero además en lo de porcentaje de tiros libres, un equipo que estiga en 50-60% de porcentaje de tiros libres, es difícil que en partidos tan competitivos pueda ganar, porque... Porque en muchos partidos se va a acabar con poca diferencia. Puedes imaginar, tú estás fallando, por ejemplo, 10 tiros libres y has perdido de 8. Oye, es el partido. Es el partido, efectivamente. Y ese es un greuge que Pamesa está arrossegando toda la temporada. Es el pitjor en ese sentido en la Lliga CB y también en esta Euroliga. Es decir, es pitjors percentatges en el que fa els tirs lliures y això... No s'apanya en un dia ni en dos. Si es pareix, Manolo, ràpidament repassem anotadors. Sarunas Jacique Vicious és el màxim encistellador amb 7 punts. En 4 està Maceo Baston, amb 3 Parker, amb 2 Biljic i amb 2 Bustain. En Pamesa València, 5 per a Rigodó, 5 per a Montequia, 2 per a Tomasevich i 1 per a Robert Park. Moltes gràcies, Joan Carbonell. La informàtica de vegades ens juga males passades com la d'avui, que el programa este d'estadístiques arranca i separa i nosaltres ja seguim. Amb el que importa el joc, Robert Pack. Diu l'àrbitre que en falta personal de Sharp sobre Robert Pack.
Falta, però molt bon treball defensiu de Sharp. Vull dir, ha arribat, ha estat en la línia de passe, quasi en el mig del camp pressionant la pilota. Maccabi estan posadíssims en el partit. Han vingut, saben que avui és un partit decisiu per a classificar-se per a la Final Four. Tercera de Sharp. Tercera de Sharp. El que Robert Pack està fent-li vore les estreles i a canvi ja torna Parker a la pista, se'n va Sharp i les tres faltes personals. I vem una cosa amb Maccabi, que vem que està sobre una rotació de 7 jugadors, que avui no està fent participar, no intenta fer participar a més jugadors. Bé, Asier García ha agafat el valor per a Robert Pack. Pack que bota el valor, trau per a Rigodó, este amb Asier García, el que agafa Deon Thomas. Allà va el triple. Té bona mà el nord-americà. Ja es deia Walter Serbiak, va dir a la Copa del Rei, que no era un mal tirador, ni molt menys. El problema que té ara jo crec que és per funcionar l'equip, no? En tan poc de temps que està, perquè l'equip baixa al mateix ritme i marcar el temps de xoc igual que Montecchia. Crec que en això encara està un poc lluny, no? De fet, quasi totes les accions que ha fet en el partit han sigut individuals, més que de crear o buscar a l'equip, no? Des que està allà en el camp, els jugadors interiors han rebut poques pilotes, encara que ara també estan a Sieri i Cudi, que potser Pamesa no és tan fort dins com ho era al principi del partit. Bueno, pues 16-9 al marcador, més 3 en el segon quart, això va de bo. Pac, que arreplega la demana i fora Sier de 3. No hi ha triple, el rebot llarg ha caigut en les mans de Dosten, llarg per a Baston i esmaixada de Baston. Està assegut molt normaleta. Sí, sí. Per les que sol fer el Maceo Baston, les que vam veure quan jugava el Decabet Joventut, està la fet, però de les normaletes. Cada error en ataque de parte de Pamesa van castigar con contraataque. Bon ahit el valor Rigodó dins per Asier García. No és la intimidació de Deon Thomas. I així que Vicious Llarg, uou, a una mà bonica, preciosa. I personal de Rigodó. I personal de Rigodó. Lo mismo que pasó y ataque anterior. Yo he dicho, esto tiene pase largo, rapidísimo, Baston corre. Nunca puede coger ni un jugador interior. No puede coger, es muy difícil, porque es muy, muy rápido. Tomasevich a pista, pero Asier García, así no es pueden hacer tantes rotacions com es voldrien, Ismael. Sobretot perquè en l'última acció Asier ha tingut una pilota per a fer cistella fàcil i jo crec que això sí que ha sigut el que li ha fet a Paco Olmos decidir que no, este no és un partit per a no jugar fort. Bueno, pues ahí ha demanat esmort Paco Olmos, 16-25 al marcador, primer avantatge amb el que es troben els israelians, amb certa claredat, no, Miqui? Sí, tienen juego muy claro. Hablando de defensa, luchando, cerrando, hacen muchas veces cambio. No importa si se queda un pequeño contra alto, esto Pamesa necesita aprovechar y castigar. Y después, de defensa, pase largo, aprovecha velocidad de Baston. El resto está trabajando en defensa muchísimo. Hay veces que siempre se queda un jugador un poquito esbelto para correr a contraataque. Y esto va a intentar muchas veces aprovechar Maccabi. Esto es estilo, si se puede decir, y de Maccabi en época más gloriosa. Sí, sí, aquella de 70-80, sí. ¿No? En el que van a ir dominant per Europa. L'equip Maccabeu, recorden que té dos copes d'Europa aconseguides en les temporades 77-81, és a dir, entre el 75 i el 85 va ser la dècada més gloriosa d'este Maccabi de Tel Aviv, i el 2001 es va endur a més la Superliga. Baló per a Paraíso, este per a Tomasevich, demana Rigodó, dins del Paraíso, Robert Pack de 3, triple de Robert Pack. Está excelente Pack ahí. Hecho buen partido en Sevilla y ahora
estoy demostrando que es buen jugador. Yo no esperaba este nivel de tiro de él. Sí, passes de Bastos, no, José? Sí, claríssim. Sí, ho ha fet ja més d'una vegada en este partit, però ara els àrbitres ho han assenyalat, i és que intenta la penetració i es para i torna a continuar. Passes claríssims de Maceo Bastos. Bueno, bé, d'anar 25, 7-40, queda moltíssim. De segon quart i també de partit, punt 2 en directe. Top 16 Euroliga de bàsquet, el millor bàsquet d'Europa per a tots vostès. Tomasevic, baló per a Paraíso de 3, no hi ha triple. Rebot i Kudis, baló llarg per a Rigodó, este per a Pac. Queden 15 segons de possessió a Pamesa, Robert Pac, marcat per Bostein. Penetra Di Kudis, personal de Maceo Bastos. La segona de Bastos. Segona falta personal de l'Ovo 5, Bastos. Què serà canviat per Bostein, no? En el moment, per la segona, ha sigut el jugador més intimidador tant dins de la seva zona com després corrent al contraatac. De tota manera, crec que el Pamesa està un poc més fora del partit que Maccabi. La intensitat defensiva de Maccabi és molt més alta que la del Pamesa. I n'hi ha dues coses en què el Pamesa avui no pot fallar. És en la defensa dels blocs directes, ja ho ha dit Paco Olmos, i sobretot en les transicions defensives. Pamesa no pot rebre dos o tres cistelles en un jugador sols perquè no hi ha una bona transició defensiva, perquè han sigut dos cistelles fetes després de rebot, no després de pèrdua de valor. Dimos de Kudis. I anota també en esta vegada els dos tirs lliures, això és novetat. Vucic, baló per Jasikevicius, lluny torna Vucic, de dos Vucic i bàsquet. Que bé juga els blocs directes, el pick and roll, que bé juga els Jasikevicius. Tots els seus passes són dos passes de qualitat. I Maccabi aprovecha moltes vegades jugar pick and roll i crear després una ventaja, dos contra un. Ara hi ha falta personal, Deon Thomas. La segona de Thomas, la quatre faltes en el quart, Maccabi en dos, Pamesa València. A falta de 6-49 i 21-27 al marcador, que llàstima. S'ha esbarat ahir Robert Pack. Demana disculpes Rigodó, però el valor és per a el Maccabi. Traurà de fons Jasikevicius. Valor per a Bostein. Parker, interior per a Deon Thomas, d'esquena, creuava i Bostein. Ha tocat Bostein a la fi. Tallava pel costat més dèbil, però ha tocat en la mà cap a fora. Kamerich entra a la banqueta, José Antonio Paraíso. Va en 0 punts. Sembla que es van a col·locar, estan en posició de zones. És una de les alternatives que sol utilitzar Maccabi. Començar en la zona 2-3 i després ho converteixen en individual moltes vegades. Ara ja en seguida passen a individual. Comencen en zona 2-3 i després passen a defensa individual. Enganyar poco con una forma, sí. Robert Pack, marcat per Jasikevicius, de 3 Pack, ara no toca ni l'anella. Tomasevic la trau en llarg. Baló per Pack, cap a dins, i s'acaba la possessió de Pamesa. Fet ahí Tomasevic d'esforç i Robert Pack al límit ja cap a dins, però s'ha vist tapat per la intimidació de Deon Thomas. Bostein amb Parker. La demana i baix Vucic, sacar a Tomasevic. Duel de pesos pesants. I ara hi ha falta personal. Rigorosíssima esta falta personal de Di Kudis, que no ha fet res. És la primera de Di Kudis. Primera falta personal, Dimos Di Kudis. Tercera en el quart de Pamesa, baló per Vucic, que ha deixat Jasikevicius. Torna Vucic, de 3. Pedrada de Vucic ara, que no ha tocat ni l'anella. Li aplaudís Parker, també Jasikevicius. I em sembla que al seu entrenador no li ha agradat gens perquè ja és el segon llançament de 3 que fa avui. Però ell té una bona mà, tira, i moltes vegades tira de 3, però això, valió un metro, va de dia. Ojalá que sigui així. Rigodó, demana ahí el baló Tomasevic, a l'arribada de Fede Kamerich, para el bàsquet de Kamerich. I tercera de Deon Thomas. Tercera de Deon
Thomas i tir afegit per a Federico Camerit. Que ha trencat damunt la sequera de José Antonio Paraíso, que ha fet 0 punts en el temps que ha estat en el camp. Amb 23-27, ara 24. Col·loca Pamesa dins d'una mesura del possible, a falta de 5-35, quan el màxim avantatge del Maccabi ha estat entre 8 i 9 punts. Burstein, Parker, basque de Parker, i fer situacions. Ho contrau de cara, tant Jessica Vicis com Parker els duen molt bé. De meravella. Trau Parker, la falta personal és de tir de Jessica Vicis. No, de Bucic, que a més de Jessica Vicis... De 8, sí, i estan criticant-los. Alçava la mà, Jessica Vicis. No faltes, no, perquè és un jugador molt important. Estan dient que no baja mano, que se queda con manos en posició vertical. I tienen razón. Esto hecho, y así que Vicius... La demanava no sé ell, para veure si... Xelet, yo creo. Xelet, sí. La demanava ell, para veure si... La senyala bé. Robert Pack. Oh, i van acabar jugant en... Queden 5 minuts del segon quart i sols en un jugador interior, perquè el canvi ara és Xelet, no jugues un cop, el nou fitxatge, i van a jugar en 4 exteriors i un interior. Anem a veure qui és l'encarregat. Suposa que serà Xelev de defensar a Dikudis o a Tomasevic. Bueno, tot un veterà, Xelev, el que ha entrat a la pista. Parker juga allà amb Vucic. El demanava Burstein. Diu l'àrbitre de cua, que ha tocat un jugador de Pamesa i per tal el valor serà amb 7 segons de possessió. La veritat que la passada de Vucic ha sigut una autèntica pedrada. Per a Maccabi de Tel Aviv. Baló ahir amb jugada assajada per a Parker. Cap a dins. Entreta allà, sí que bixos per a Parker. I 26-31, entre 3 i 5 punts. Ara l'avantatge dels israelians. Tomasevic. Pack. No ha anat a Pack, el rebot llarg que cau per a Vucic. I així que Vucic fa la personal ràpidament, Tomasevic. Sí, jo crec que el Pamesa té una consigna, i és en les transicions, quan Jessica Vicius baixa en carrera, que no arribi en bones posicions de tir. De fet, Maccabi li està donant molt de descans a Jessica Vicius a l'hora de pujar la pilota, que sempre la pugen o Basten o Anthony Parker. Que és qui té el baló, el volia assistir a Vucic, curta Tomasevic, allà Tomasevic al contraatac, cobra la falta personal de Jessica Vicius. Que això és una altra de les característiques que ja coneixien de Jessica Vicius. Li encanta protestar als àrbitres, perquè aquesta falta personal ha sigut claríssima de lituà. Sí, sí. No sé si és bona falta per al Pamesa, perquè són dos llançaments de Dejan Tomasevic. Bueno, avui és important... No serà molt bona, evidentment. ...que Tomasevic millori el seu percentatge de tirs lliures. Tomasevic. Pues no va per bon camí. Continua amb la seva marxa de no anotar les personals. Això no és novetat, ja fins i tot no és novetat. Ahí va el segon tir de Dejan Tomasevic. Aquí entra Joran. El bàsquet de Tomasevic està en 3 puntets de moment. Burstein per Jessica Vicius. I el que és de Vucic, s'encara Jessica Vicius... Sí, són passos. En passes, sí. He hecho passos, però és interessant. Francesc ha pitado, italiano, ha pitado Casaro, esto, sí. Però esto muchas veces casi nunca se pita. Però són passos de verdad. Rebota ahí per Xelev, que li ha fotut una cabotada a Tomasevic. Tot siga dit. Fue un golpe con cabeza. Sí, sí, una cabotada de Xelev totalment claríssim. I atenció, perquè ja sí que Vicius va a parlar en Tomasevic. Oye, eso es para echar a vestuario. Això deuria considerar-se agressió i evitar la falta desqualificant. Xelev li ha demanat disculpes a Tomasevic i pareix que així no ha passat res més.
però no sí, sí, però una cosa és demanar disculpes i l'altra sí. L'agressió. Claro, no, me parece, tú matas a una persona y después pides perdón. Mira, ahora cabeza. Bum, bum. Cabotada, així com aquell que no vol. I de fet hi havia falta personal sobre Tomasevic en la jugada, que no l'han assenyalat. És que es coneixen a Tomasevic, volien provocar-lo, a veure si Tomasevic amb això s'alçava i feia alguna barra basada, però afortunadament no. Errata i Xelev. No, estamos mirando, por ejemplo, Oberto con tres faltas, y ahora Tomasevic se salga con faltas. Esto es muy difícil que puede aguantar. Sí, yo he dicho, claro, provocando a él, puedes perder a Tomasevic, y eso es muy peligroso. Bueno, va menejant-se les peces sobre el tauler d'escacs. Dicudis de dos, bàsquet. Tenimos Dicudis. Pamesa deu d'aprofitar ara Dicudis, que és el que està de fes per Selef i que és molt superior baix de l'anella. Arriba Viusic, ahí pel mig, lliure de marcatge, mal balanç defensiu, mala defensa de Pamesa. 29-34. Rigodó de 3, no hi ha triple, rebot Tomasevic, baix Kamerić, bàsquet. De Fede Kamerić. Muy buena asistencia de Tomasevic. I 5 punts de Fede Kamerić de moment. Ja sí que Vicious. Pick and roll per a Vicious, valor per a Xelev, cap a dins Xelev. Separa i passes de Xelev. Tornarà Montecchi a la pista, Paco Olmos, que vol que l'argentí dirigisca estos últims minuts i jugaran dos bases. Novetat en Pamesa València, se'n va Rigodó, Pac i Montecchi a la pista. Suposem que ho farà Montecchi, no, pues ho fa Pac de base i Montecchi, diguem-ne, d'escolta. No? Resten 3 minuts per a la fi del segon quart, punt 2 en directe, top 16 de l'Eurolliga de bàsquet, de dos Dicudis, de cara i cap a dins. Bon bàsquet, a un punt s'ha col·locat Pamesa. I ara la Fonteta sí que apreta, està animant el seu equip, i és que Pamesa està a punt de temporar-se per davant per primera vegada a l'enfrontament. Vucic, valor farà i per a Bernstein, de 3 no entra, rebot Dicudis, pot agafar Parker, torna Bernstein, Parker finta, de nou Bernstein, de 3, ara sí, triple de Bernstein. Pamesa, el jugador que més distància li dona és a Bernstein, i no a Parker i a Jasikevicius, però clar, en tant d'espai i tan sol... A tots no es pot arribar. Poco de segundo plano, no se ve mucho su juego, pero es jugador que aporta mucho y en ataque y en defensa. Sí, el que passa és el que és el pitjor llançador dels tres exteriors, però clar, si està sol i en tant d'espai per a tirar, normalment acabarà posant-lo. Pues així és. Amb 6 punts, de moment, Bernstein en el partit, en este segon quart. Bàsquet de Robert Pack. I Pack, que és el primer jugador que supera la barrera dels 10 punts. Punt número 11 de Robert Pack. En Pamesa València, 35-37, a falta de 2-14. Per a la fi de la primera meitat i arribar al descans. Ja sí que he vist, furta Pac, ja sí que he vist. Sí, no. Allà ve Robert Pac, personal, de Bernstein. I és que Robert Pac, ja ho havíem dit, quan el fitxaren, que és un grandíssim defensor. En esta jugada ha parat bé a Jasikevicius i la veritat és que ha muntat un bon contraatac. És impressionante el reflejo que tiene. Él prácticamente robó balón cuando él tenía balón con dos manos, que es casi imposible. Chapó a Pac. Tim Gerson ha demanat el desmort perquè veu que Pamesa es posa ja dos punts. Les claques estes que han repartit fa que l'ambient siga sorollós i extraordinari. Avui així en la Fonteta, al més pur estil del Nokia Arena de Tel Aviv, partit que ens oferirà punt 2 en directe des de Tel Aviv i que ja veuran vostès el que és també passar-se el partit animant i cridant una hora abans ja del partit l'afició macabea. I avui hi ha que dir que en les anotacions els jugadors que estan fent punts són els bases
i els escoltes. No? Els tres únics jugadors que han passat el punt són Pac, Jacek Evicius i Anthony Parker. El xoc interior està tenint molts problemes per a fer punts passes en els dos equips. Bueno, pues el baló està en les mans de Robert Pack, que pot empatar el partit si ha anat als dos tirs de la personal. El primer pràcticament se n'eixi de dins. Anem a veure el segon de Pack. A 2:05 per a la fi del segon quart. Bàsquet per Robert Pack. 12 punts Robert Pack. Magnífic en la seua estrena en l'Eurolliga hacia la Fonteta. Federico Kamenic, allà que despega l'avió. Bàsquet de Fede Kamenic. 38-37, a falta d'un 42. I segona recuperació consecutiva del Pamesa, eh? Se puede decir, hablando de Kamenic, ha cambiado poco ritmo de partido y de juego de parte de Pamesa. Bon bàsquet ara també de Parker ahí, a mitjana distància, 38-39, el partit està en un mocador i disfrutant-lo. Dicudis, baló per a Montecchia. Montecchia de 3, no hi ha triple, al rebot Kamenic, l'agafa la Pitostein, que ja juga amb Parker. Li diu Jacek Evicius, que li la passe. La red Jacek Evicius, marcat per Fede Kamenic. Parker no entra, el rebot a la fi. Llarg, cau en les mans de Pac, que l'havia enviat Vucic cap enrere. Allà va Pac, de 2. No entra Vucic per a Parker. Encara pot agafar Parker, de 2 i bàsquet. Hem vist ara dos moviments excepcionals. Una, el canvi de ritme de Pac, quan t'ha fet el canvi, anava d'un canvi de ritme explosiu. I ara el revers que ha fet Anthony Parker. Que elegància i quin jugador. 25 segons, 24 resten per a la fi de la primera meitat. Baló per Dejan Tomasevic, el que marca Vucic. Ganxer de Tomasevic, no entra, el rebot Kamenic. I ja falta personal. L'aportació de Kamenic en el rebot ofensiu i en la lluita baix de l'anella, importantíssima. Importantíssimo. No solo esto, él aportó también, mira, hecho rebote, corre, anota, rebote en ataque. Esto ha cambiado poco el ritmo que hemos dicho. Una palabra, intensidad. Eso es. Y ahora es intensidad de juego, de promesa, muy diferente. Yo creo con esta intensidad, Pamesa tendrá seguro oportunidad, opciones, claro. No solo opción ganar partido, ganar con una diferencia un poquito más amplia. Y Gerson ha demanat smart porque le quedarán 14 segundos al Maccabi preparando una jugada. Pero ahí son 14 segundos de posesión. Nosotros tendremos ahí este smart de Fede Kamenic, que dice el que ya no es de ruins tirant personal en este Pamesa. Ahí tenemos la representació de 120 aficionats del Maccabi. Ahí tenim el bàsquet de Kamenic. Una dada curiosa és que en este segon quart ha anotat 11 punts Robert Pack, 7 Kamenic, 6 Dicudis i un Tomasevic. Ja no ha notat ningú més en Pamesa València. Entre estos tres homes, els tres, per cert, que han eixit de la banqueta, s'han repartit tots els punts de l'equip valencià en el segon quart. És important aportació des de la banqueta dels homes de Pac Olmos. Això, afortunadament, no té res a veure en el que vivirem fa uns dies. No vull ja ni en recordar-me. El que és una llàstima és el cas d'Oberto, no? Que Oberto, en un partit com el d'avui, que és probablement el partit més important de la temporada, excepte les finals. Quan arriba la final fort, la final de la Lliga, que Oberto no puga estar en el camp, no? Els personals el trauen molt pront del partit, normalment. Kamenic, Anata, el tir de la personal. 39-41. Demana Kamenic. A veure si deixa el partit a un puntet. Pues sí. 40-41. A veure estos 14 segons com es duen. Gostein. Parker creua per baix. Jacek Evicius també fora. Vucic, baló
este de Parker, este per a Vucic. No de Xelef. I ja falta personal, diu l'àrbitre del Wengo sobre Xelef. Fan dos tits lliures. A un segon de la fi d'este segon quart. Bueno, primera de Víctor, que acaba d'entrar, però tirarà també. I per un segon entra també Alperín. Jotam Alperín a pista, protegint Boesting. I demana test mort Paco Olmo. 20 anys, Alperín, un dels més joves d'este Maccabi. I Vinny Gerson, que continua eixamplant la seva rotació. Sí, un Alperín que ve del Maccabi Junior, és a dir, no ha tastat més que el Maccabi. L'escorta d'un 93 israelià internacional amb les seleccions sub-20 del seu país. Bueno, el partit ha entrat en una bona dinàmica, no? Allò que pareixia que en un moment donat el ritme era tot de Maccabi, ara fa més a sabut refer-se. Sí. I refer-se a l'aportació de homes que venen de la banqueta, important. És buen partido. Se puede haber muchas cosas, hablando de juego, que yo creo que cada espectador que viene a pabellón y todo mirando tele pueden disfrutar de baloncesto. ¿Qué quiero decir? Hay alternativas, hablando de cambios, hablando de defensa, intentando muchas cosas de parte de Maccabi, engañar poco. Muchas veces hacen cambios que se queda pequeño contra alto. Se necesita tener mucha concentración para castigar este tipo de juego. Y Pamesa ahora cambiando poco ritmo y ahora con dos bases, con dos bases podemos esperar y un poquito Xelef más entrena rápido juego. El tir lliure, ahí va Xelef, primer que entra. Anem a veure el segon tir de Xelef. A Pamesa li quedarà un segon. També entra el segon de Xelef. I traurà Dejan Tomasevic. Anem a veure. Baló ahí per a Robert Pack. Ja està fora de temps. Tot el que passe no val. 40 a 43. Anem a veure si ja sí que Vixus fa declaracions. Saras, un partit molt igualador. No vol parlar. Saras, tampoc és jugador del Pamesa. Es retiren. Capas vestidors, 40-43 a favor de Maccabi. Bueno, màxima concentració, el partit està viu, està bonic, s'ha posat en un ritme molt interessant, Bismarck, que fa pressuposar que la segona part, que és evidentment la definitiva, pues siga encara més emocionant. No, la veritat és que ha sigut un partit, la primera part, vibrant, no? Maccabi ha vingut molt posat, ha marcat la intensitat del joc durant gran part. A més, se li ha costat posar-se en el ritme. L'entrada de Kamerich, com deia Miqui, ha influït en que el Pamesa es posarà en la intensitat adequada. Jo crec que el Pamesa ha acabat en la mentalitat d'intensitat que requereix la primera part. De fet, els dos equips han anat també reservant molts jugadors, sabent que el partit avui se va jugar en l'últim quart, no? Tant Baston com Vucic han estat molt de temps en el banc. Oberto no ha jugat pràcticament. Bé, tornarem ja per a viure la segona meitat. També este 40-43. Els deixem, els esperem després. No s'ho perden. Fins ara. Dissabte, des de l'estadi d'Ipurua, el Llevant busca consolidar-se al pòdium de l'ascens. En directe a les 6:30, Eibar Llevant. Apassiona't amb la Lliga de Segona. Dissabte, en Punt 2. ...1516, una cerveza excepcional presenta un hombre excepcional, Gavin Hastings. En mi carrera he ganado dos veces el 5 Naciones, pero eso no ha sido lo mejor. Ni la satisfacción por un trabajo bien hecho, ni los aplausos del público, ni todos los ensayos conseguidos. Lo mejor
ha sido compartir una cerveza excepcional con mis rivales después de cada partido. 1516. La cerveza excepcional para gente excepcional. Ahora que soy chica pelo Pantene, conozco un secreto. Mira. La nueva mascarilla repara y protege de Pantene Pro V, hidrata el pelo quebradizo, devolviéndole un aspecto sano, fuerte y brillante. Tendrás un pelo Pantene. Tú también brillarás. Pantene Pro V, pasión por un pelo sano. Cuéntame, ¿a qué te dedicas ahora? Pues al caldo. Bueno, sí, ¿para qué más? Pues al caldo, para el consomé, para la sopita de los niños, para los invitados. Y tómate uno, Sandokan. El caldo casero de gallina blanca. No, no se agita. Para el desayuno, magdalenas. Y eso, sobaos. Prueba, pruebe. Y el surtido lo haces a tu gusto. ¡Oh, no, eso no! ¡Nuestra merienda! ¿Y mis palmeritas integrales? Martínez, en la variedad está el gusto. ¿Maltínez? Martínez. Brr. We're breathing something in the air, something strange that we just don't care. Estrella Damm, desde siempre con las fallas. Com és la casa dels teus somnis? Ara pots donar-li forma. T'ensenyem els secrets dels experts en interiorisme. Pren nota. Esta nit s'estila en puntos. 1516. Una cerveza excepcional presenta un hombre excepcional. Gavin Hastings. En mi carrera he ganado dos veces el Cinco Naciones. Pero eso no ha sido lo mejor. Ni la satisfacción por un trabajo bien hecho, ni los aplausos del público, ni todos los ensayos conseguidos. Lo mejor ha sido compartir una cerveza excepcional con mis rivales después de cada partido. 1516. La cerveza excepcional para gente excepcional. He encontrado la receta perfecta para conseguir un pelo que te gustará tocar. Prepara una rica y cremosa cucharada de la colección Repara y Protege de Pantene Pro V. Enriquécelo todo con una pizca de provitamina y mézclalo bien en un pelo seco y con apetito. La receta para un pelo más sedoso e hidratado en tan solo 10 días. Colección Repara y Protege. Pantene Pro V, pasión por un pelo sano. Inconfundiblemente urbano. Nuevo Rover Streetwise. A la hora de comer, voy al gimnasio. A la hora de comer, me paso por la obra. Ensaladas Bol de Isabel. Apertura súper fácil. Tenedor e ingredientes seleccionados para cuidarte estés donde estés. Pásate al Bol. Isabel, despierta tu ingenio. Congestión nasal, Vicks Spray Nasal y respira. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. Ingeniería insuperable, tecnología sin precedente, incomparable. Champion, Match 3 Turbo Champion, el afeitado más cómodo y apurado, garantizado por Gillette, con un impresionante nuevo look. No hay nada comparable. Ponla hoy mismo a prueba. Match 3 Turbo Champion de Gillette. We're breathing something in the air, something strange that we just don't care. Estrella Damm, desde siempre con las fallas. All right. Gran revenja a la ACB. Diumenge, els valencians tornen a Sevilla amb el propòsit de guanyar l'equip que els va eliminar en Copa del Rei. Caja San Fernando, Pamesa, València. Diumenge, a les 12:30 del matí, en Puntos.
Bona nit de nou des del pavelló de la Fonteta, des d'on estem oferint-los el primer partit d'este top 16, primer encontre de Pamesa València a casa en este grup G, en el que està Maccabi, Ulker, Estambul i Zalgiris Kaunas. Al descans, 40-43, favorable al Maccabi de Tel Aviv, i tenim les estadístiques. 71% de Pamesa en el tir lliure, que no està gens malament per al que sols fer el Pamesa, fins i tot per davant de Zalgiris, que n'ha fet 7 de 10, un 70%, mentre que el llançament de 2 ha fet Pamesa un 44-1, un 82, no, 62, perdó, del Maccabi Tel Aviv, un 40% en el tir de 3 Pamesa, per un 33% el Maccabi, i en els rebots domina l'equip israelià d'Assad per 16 de Pamesa València. Són números d'esta primera meitat indicatius de per on han anat els tirs, com comentàvem ara en el descans. Que pena que Pamesa no tinga un home de l'estil de Parker, no? Sobretot que pena que el Pamesa no tinga un jugador exterior que de cara pugui jugar amb facilitat els uns contra uns. De tota manera, un dels problemes greus del Pamesa a la primera part és els jugadors interiors del Pamesa han fet 9 punts, que quan solen ser els que marquen el ritme del xoc ofensiu del Pamesa, i avui estan tenint molts més problemes. Bueno, a mi que es presenta una segona meitat vibrant i apassionant, perquè la primera ha anat de menys a més pel que fa al Pamesa, i Maccabi continua a un ritme sempre constant. No el veus mai pèrdues d'intensitat, ni de mentalitat, ni perdre massa balons. És un equip molt, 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 molt ben concebut i molt ben treballat. Sí, muchas veces se habla, y nosotros aquí hemos dicho que Pamesa tiene excelente juego interior, hablando de nivel de Europa, y muchas veces hemos dicho, y mejor. Pero para aprovechar juego interior se necesita estar en la pista mucho tiempo juntos, Tomasevich y Oberto. Pero por circunstancias o por personales o por muchas cosas, están poco tiempo los dos juntos. Sí, Oberto sol cargarse más pronto, fins y todo que Tomasevich de personal. Y en el primer cuarto tenía 3. Porque ellos se conocen desde Vitoria, saben muy bien, primero en defensa se entienden cómo ayudar, cómo cerrar, cómo hacer rebote y abrir primer pase, en ataque también casi hasta perfección, pero hemos visto pocos tiempos juntos, yo he dicho, por circunstancias. Qué importante. Manolo. Sí, endavant, Josep Carbonell. Estem ni més ni menys que amb un dels golejadors d'ahir del València, en Juan Sánchez, el jugador d'Aldaya, que no sé com has vist esta primera part entre Pamesa València i Maccabi. Bueno, pues muy emocionante, ¿no? Creo que están jugando dos grandes equipos que luchan por una plaza en la Final Four, y bueno, se está viendo que el Maccabi es un gran equipo, ¿no? Pero bueno, el partido está ahí y creo que el Pamesa tiene sus posibilidades para poder ganar. Este partido, cambiando un poco de sport, sería un partidazo de la máxima de la Liga de Campeones, por ejemplo. Sí, sin duda, ¿no? Que me recuerda por el ambiente, me recuerda mucho, ¿no?, a los partidos que hemos jugado nosotros en competición europea, en Champions League. Y bueno, la verdad que el Maccabi es un equipo con mucha historia en el baloncesto y seguro que va a ser difícil. Bé, i una última qüestió. Supone que satisfet del sorteig de la Copa de la UEFA, un rival turc de nom pràcticament impronunciable i supone que desconegut també per a vosaltres. Sí, en principio es un equipo que no es muy conocido a nivel europeo. Quizás se le conoce menos que el Besiktas, que es de su propio país, pero esos equipos a veces son muy complicados. Entonces, bueno, hay que ir con respeto. Es importante que el primer partido sea allí y, bueno, vamos a ver. Yo creo que el equipo está en disposición de poder pasar a la siguiente ronda. Muchas gracias, Juan. Enhorabuena a él y que sigue buena racha por gol que ha marcado ayer. Efectivamente, ahora sí, el Romario de Aldaya es pasa a les piles de nou de Logan, es no li falten al chaval. O al Xic, en este cas, i continua aportant coses. Com també esperem aportar més coses en esta segona meitat, perquè avui és importantíssim guanyar. Ja lo de la diferència ja seria redonir-ho, però guanyar és important. Si comences a casa perdent, com per exemple ho ha fet ja l'Ulker davant el Zalgiris Kaunas, pues pinta mal la cosa. Avui és importantíssim guanyar. Jo el que penso és que Pamesa, la primera part ofensivament no ha estat molt brillant, però se n'ha anat a 40 punts sense fer una primera part molt allà. Jo crec que el problema és un poc més defensiu.
i pense que potser Pamesa intenta la segona part jugar un poc més tàcticament, no? Màlaga, Unicaja li va fer molta zona i al final li va crear molts problemes, pensones. Jo pense que Miqui, que és un expert en les zones d'ajust, i una zona d'ajust avui li podria anar mal a Maccabi. Sí, hablando de defensa, tienes toda la razón que Pamesa necesita estar con nivel mucho más alto. Pero hemos visto solo una vez que arriesgó poco, salió a línea de pase Kamerich. Ahora, ara seguim, Miqui, tenim a Paco Olmos, amb Paco, Josep Carbonell. Paco, una pregunta molt ràpidament, sabent que ja no queda pràcticament temps. Què n'hi ha que millorar, què n'hi ha que canviar en esta segona part? Pues creo que debemos de mantener la intensidad del juego, debemos de mejorar. Sobre todo nuestros rebotes, nos han cogido demasiado de rebotes. Como sabéis, si podemos sujetar mejor a Parker, nos ha jugado mucho talento en el uno contra uno. Y que no puedan correr y que nosotros no entremos en ese ritmo loco. Está bien que corramos cuando podamos, pero quizás nosotros tenemos que alguna vez jugar a ritmo, pero un poco más largo, para que ellos no se sientan cómodos en ese tipo de baloncesto. Gracias, Paco. Pues así es, yo creo que... Mezclar agua, ¿no? Sí, tiene Paco, tiene toda la razón, porque Maccabi es un equipo que si tú juegas un ritmo lento y ataque posición dura más tiempo, ellos tienen hambre de tener balón. Y claro, con esta forma que intentas jugar con ritmo que conviene más, en ataque posición más largo, puedes aprovechar y mejor juego interior de parte de Pamesa y no, y si sube porcentaje de tiro, tienes porcentaje de tiro alto, no da opción a Maccabi correr a contraataque. Ahí en vista Saras Yasikevicius, que es el director de esta orquesta del Maccabi, el equipo juega al seu ritmo y ella es el que marca el ritmo también de Saras. Es puede esperar a todo en esta segunda mitad, Isma. Sobre todo en los minutos finales. Es pot esperar de tot en el positiu, però també en el negatiu, eh? Sí. Si que Vigil és capaç de... Guanyar-te el partit. De guanyar el partit en uns contra uns, però també perdem pilotes que altres jugadors arriesgant, cosa que altres jugadors a millor no farien, eh? Però tiene una ventaja porque conoce jugadores y juego de Pamesa. Él es muy listo, está analizando siempre... cada duelo, por ejemplo, en ACB, está analizando y próximo duelo. Jugó una vez, por ejemplo, contra Montequia. Montequia ha ganado duelo, ha ganado Pamesa. Él va a cambiar una cosa la próximo partido. Algo parecido hace Ibodiroga. Siempre está estudiando muy profundo cada detalle de juego, de jugadores contra quién tiene su duelo y también pues, su función anem, a función de equipo da. Anem a veure això ja, com es resol este partit, com es viu la segona meitat, el tercer i l'últim quart per part de Pamesa València. Eixiran a la pista Robert Pack, que es llevarà la samarreta d'escalfament amb Tomasevic, Kamerich, Rigodó i Dikudis. No se n'ha donat Robert Pack de la samarreta, està dient, diu Antoine Rigodó, ara mateix per part del conjunt macabeu. I Pina Jenson, que repetirà el mateix 5 amb què ha començat el partit. Sí, ja només sí. Un canvi perquè continua Scheffel i no així Busten. Exacte. Pues amb Scheffel, Parker, Lucic, Baston i Yasikevicius. Allà està el baló ja en joc. Arranca l'hora de la veritat, el decisiu en este partit. Baló per a Dikudis. I ahí a Tomasevic, en roda Kamerich. Llança Kamerich, basque de Kamerich, de dos, el basque de Kamerich, 42-43, Baston, amb Yasikevicius, demana Shelev, Yasikevicius de tres, no entra, el rebot Lucic, l'ha guanyat, talla Baston, personal Dikudis. Ja en el començament de la segona part hem vist un detall que ja passava també molt en el Futbol Club Barcelona i és... Anthony Parker és el que està defensant al base i Yasikevicius defensa a Rigodó, no? És una manera de que protegir a Yasikevicius i que passi més desapercebida la seva defensa i que no treballi tan defensivament. El baló de fons, el Trauxelles, pica i baix per a Parker.
l'àrbitre Casaro, l'italià, que ha enviat fora. Li l'han donat de 3 a Fede Kamerich, encara que proteste en la banqueta de Maccabi de 3. Ara de 3 Parker, bàsquet de Parker. És impressionant lo d'este home. 18 punts ja, Anthony Parker. Els percentatges porta un 86% en tir de 2 i un 100% en tir de 3. Parker. Per emmarcar. Nicudis cap a dins de 2. No hi ha bàsquet, valor que agafa Baston, trau per Xelef. A punt de furtar Kamerich a Xelef. La demana Baston, i prefereix enviar-la a Vucic. Amb personal de Fede Kamerich. Sobre el tall. Del jugador de Maccabi. La primera de Fede Kamerich. Tenim la repetició. I com tallava Xelef, és la persona que li ha ensenyat a Kamerich. Xelef a punt de caure i de perdre. Ara era més personal de Kamerich i no l'ha assenyalada perquè li acabaven de pitar una. Parker. Es falla el Parker, va cap a dins, a una mà. Si la clava, marxen en baix. Kamerich. Allà va fer de Kamerich. No entra, rebot d'Ikudis i personal de Parker. De Parker. La primera de Parker en el partit i també en el quart del Maccabi de Tel Aviv. De Parker, que acaba de fer el seu primer mal llançament, la seva primera mala selecció de tir. Traurà Rigodó, rep Pac, Pac envia a Tomasevic, Rigodó es fa lloc, de dos, bàsquet, d'Antoine Rigodó. Este és el que més pot aportar en aquest tipus de jugades, en aquest 1 contra 1, el francès. Ara, és falta la... Diu Casaro, que és personal de part. De totes maneres, jo penso que Rigodó ha d'aprofitar més. Desequilibris no defen concentrat, ha d'aprofitar aquestes situacions per a buscar bons llançaments. És la primera de part i la tercera en el quart. Jo voldria un arbitratge com este quan el Pamesa juga a Tel Aviv. Sí, espera't un poc. Ja s'ho contarem, punt 2 en directe, se ho contarà en directe des de Tel Aviv, des d'Estambul el proper dimecres i també des de Kaunas. Hi ha falta personal de Maceo Baston, diu Brasauskas. Tercera també de Baston. Tercera de Baston, important falta de Maceo Baston. Bueno, Pac, assenyala la jugada per a Fede Kamerich. Ikudis dalt. Torna Pac, demana Tomasevic a Ibai, Sakara, Vucic. Cap a dins Tomasevic, trau per a Fede Kamerich de dos. Bàsquet de Fede Kamerich. I Kamerich jugarà sempre igual que avui. Du 14 punts Fede Kamerich i és el màxim encestellador del partit, empatat ni més ni menys que en Parker. No, però a més, els percentatges boníssims. Porta un 80% a fer 5 llançaments de 2, n'ha posat 4, i 2 llançaments de 3 i n'ha posat 1, i el 100% és molt lliure. Traurà Xelef de fons, mentre valor per a Vucic, este per a Baston, demana Xelef, ahí baix Vucic, i busca la personal a Tomasevic, llança de 2, no entra, el rebot Tomasevic per a Pac, 47-46, Pac per Rigodó, este valor interior ahí a l'arribada de Ikudis, no, sí, val Ikudis. Bàsquet de Ikudis, 49-46. La Fonteta a rebentar. I així que dius cap a dins, Safata no entra, Ikudis al rebot, el fan vell. Baló per Rigodó a l'arriba de Tomasevic, bàsquet de Pamesa, el millor moment de Pamesa, el millor de Maccabi de Tel Aviv. A veure ja si que dius, què inventa, de 3, triple. Ja ho he dit, a veure què inventa. És increïble, acaba de fer dues accions... Roïnes. Bueno, no sé si roïnes, però pràcticament està acaparant totalment el joquei, però... Ell sap, no se'n va mai del partit, ell sap estar i el seu aire està. I quan toca, Miqui diu jo, No, es cierto, él es así.
Cada momento es importante, coge responsabilidad, sin ninguna duda, y va a hacer siempre algo parecido. Sí, a comer dos errores y no le importa. Sí, furta el balón Robert Pack, la gafa, el balón, ya si queréis espera Baston. Semblaba tap de Dikoudis. Y a la fin... Sembla que le han asignado la falta al Grec. Així és, tercera de Dikoudis, problemes per a Pamesa. El 3 Oberto, el 3 Dikoudis. Canvi en el Maccabi de Tel Aviv, torna, se'n va Selef i torna Burstein. Per tant, 5 inicial de nou a la pista. I els dos equips amb problemes de faltes en els jugadors interiors. Tots els jugadors interiors importants dels dos equips, els tres pivots, estan carregats. Estan Dikoudis, Tomás, Sevillo, Berto, con Deon Thomas, Butchik i Basto. Y ahora los dos equipos, situación obliga a cambiar poco forma de juego. 6 minutos resten del tercer cuart, empata 51. Robert Pack. Baló per Dikoudis. Trau la falta personal. És la quarta, quarta Basto, de Mateo Basto. Molt bé el Grec ahí en el moviment. Entrarà Deon Thomas, se n'anirà de... Mateo Baston a la banqueta. Sols hi ha que dir una cosa per veure com estan els jugadors posats en el partit. Baston, és la quarta falta, queden 16 minuts de partit i li estava demanant al seu entrenador que l'aguantara, que el deixara jugar, que tranquil, que no faria la quinta. Vol dir la intensitat en què estan posats tots els jugadors dels dos equips. Tomasevic, Kamerich, cap a dins, Fede Kamerich, llança Tomasevic, arreplega el rebot i treu la personal. De Butchik, eh? De Butchik. Quarta. Tercera de Butchik. Però no, jo crec que la marca de Deon Thomas és la quarta. Calma, calma, calma. Sí, sí, el que ha dit Ismacantó té raó, finalment li ha caigut a Deon Thomas, és la quarta, tot i que estaven els dos pivots en la jugada, Deon Thomas es posa en quatre. Pues quatre també Deon Thomas, quatre Baston, va per al Pamesa, ja Tomasevic, fins i tot, posa el tir de la personal, celebrat com... Qualsevol espectador que no siga de València, que vegi com es celebra un tir lliure de Tomasevic... Deu al·lucinar, no? Els israelians deuen estar al·lucinats. El segon també, 12-2, deia Tomasevic... I gent de peu celebrant que Tomasevic ha posat els dos tirs lliures. No hi ha per a més. Baló per Jasikevicius. Demana Deon Thomas, personal en el creuament, diu en el bloqueig Robert Pack, que passava ahir. Sobremarcant. És massa, és el que estava dient la mateixa. La tercera falta de Pack, que també li diu a Pac Colmos que tranquil, que el deixen la pista. Tots els jugadors volen jugar el partit. De tota manera es prepara Montecchia. Paco estima que és millor ara un temps per a Montecchia. Un descans per a Robert Pack. I ovació per a Robert Pack, que se'n va a la banqueta després d'anotar tot de punt. Fer un molt bon treball defensiu sobre Jasikevicius, eh? Jasikevicius ha anat al tir de la personal, ja està amb 15 punts. Sarunas Jasikevicius. Punt número 14, està despassat de la nostra estadística, té dos punts més Jasikevicius del que assenyala el marcador oficial del pavelló, que és el que du la taula d'anotació. No fiar-se de l'electrònic del pavelló. Montecchia demana Tomasevic d'esquena amb Lluís davant de dos bàsquet Tomasevic. Ahí vol treure-li la personalla més, castigar Tomasevic a Lluís. També se deu d'insistir ara en el xoc interior contínuament, deu d'insistir. Saras, què passa? Pinta, buscava la personal, de dos, tira, no entra, rebot Montecchia. Baló per Rigodó, a punt de perdre, com així ho ha fet. Mal passe ara de Montecchia. I entra per primera vegada a la pista Sundov, jugador croat, 2-20, que arriba de l'NBA, estava en els New York Knicks, el van tallar després d'un contracte de 10 dies i el va contractar Maccabi. Cal dir d'este jugador que només pot jugar Lliga Europea. Sí, ha estat en Dallas Mavericks, en Indiana Pacers, Boston Celtics, Cleveland Cavaliers i l'últim, com tu has dit, els Knicks. O sigui, un recorregut des del 98 fins enguany per l'NBA. No molt profitós, però sí per l'NBA.
Nikudis de 3, no entra el rebot Jušić. Per a Bernstein. Jušić buscava ja Sikevičius, baló per a Parker, allà va Parker. Trau per a Jušić, finta Jušić, per a mi passes. Parker. No sé si de 2 o de 3. No, però 55-56. No, Shundov estava en zona mucho. No 3 segundos, 5 segundos. Baló en ella passada de Kamerić amb personal. De Bernstein. De Bernstein es queixa Kamerić de no haver-la poguda posar i fer un 2-1. Tornarà Oberto, tornarà Sharp en el Maccabi. I per cert, l'última cistella de Parker li l'han donada de 3 i ja en du 10 el nord-americà. Per això el dia sí de 2 o de 3, perquè no, no he vist l'àrbitre alçar el dia de 3. No obres passes, això. Els que ens queixàvem. Pues no es veuen, no era esta jugada. Ho veurem en una altra, mentre Fede Kamerić es prepara per a fer el tir lliure. Primer que no entra, 55-56, a falta de 3-56 per a la fi del tercer quart. Fede fa el segon, ara sí, empat a 56. Un 2 en directe. En el top 16, Shundov. De 2, bàsquet. Ahí ha imposat el 2-20 del croata de 24 anys. Se n'anava ben jovenet a pegar voltes per allí per l'NBA. Oberto per a Montecchia. La demana Kamerić, creua. L'envia dalt per a Rigodó. Rigodó finta, penetra. Volia traure fora Montecchia. Ja ha recuperat Parker. Amb Sharp. Sharp de 3, no hi ha triple. Entrega Dikudis per a Montecchia, este a Rigodó. Trau per a l'arribada de Dikudis, fora Montecchia, calma, tranquil·litat. 14 segons de possessió per Pamesa i 3 minuts per jugar-se del tercer quart. Dikudis cap a dins, marcat per Jušić, no ha anat el rebot de Stein. Penetra Bernstein, toca el baló. Fede Kamerić, 18 segons de possessió li quedaran al Maccabi de Tel Aviv. Bernstein ha llegat a assenyalar la jugada del dit cap avall. Jušić per un costat, Parker per l'altre, lliurat Parker de 2, bàsquet. És extraordinari. Està Parker en el llançament. Sense dubte, l'home del partit. L'MVP del partit. I amb diferència. Amb una qualitat i una elegància en totes les seves accions, excepcional. 23 punts, Tu ja, Parker. En du 19, Manolo. Pues així, en la nostra estadística diu 23, pues 19. No ens fiem de la nostra estadística. Ja no ho dic més, ara. Que la nostra estadística està desastral. Està jugant bé, però sí, no sí, tant, però afortunadament. No tant, no? Bueno, arribaràs 23, segur, però no tan pront, diria jo. 56-60, més 4... per a Maccabi de Tel Aviv, que encara estos dos 26 que resten amb aquests 4 punts d'avantatge, ja en veurem. Pamesa necessita un poc més d'aportació d'algun jugador com Rigodó, per exemple, que està pràcticament desapercebut tot el partit, no? Porque en estos momentos está poco, Pamesa está poco débil con juego exterior. Y ahora queda 10 segundos. 7 punts, Montecchia en porta 5. I poca aportació més ja han fet els homes exteriors de Pamesa València. O sigui, sí, Montecchia n'ha fet 5, Manolo, en el primer quart, ho recordem. I Rigodó en du 7, n'ha fet 5 en el primer quart i una cistella més en este tercer quart. Després ja, si n'anem a Kamerić, que en du 15, però la resta d'exteriors de Pamesa València no n'ha notat res més. Això sí, Robert Pack, que està en 12. Bueno, ja que dir que Montecchia ha jugat poc, no, no, no. Jo crec que el jugador exterior que avui no està donant, esperem que l'últim quart ho doni el Rigodó. Sí, perquè Robert Pau ho ha fet molt bé, anotant 20 punts fins ara. Pues tampoc està bé la nostra, són 12 punts. La nota 12. Sí, no, esta nostra, esta és, la nostra estadística és per a fracassar. O sigui, que millor
ja no torna a dir res de la nostra. 44 Rigodó que envia per a Paraíso, s'acaba el temps i s'ha acabat el temps. Diu l'àrbitre Brasauskas que és que s'ha esgotat la possessió. S'havien col·locat en zona i el Pamés ha tingut un dels problemes que estem dient. Els jugadors exteriors no estan amb molta confiança, excepte Cameris. La casualitat que probablement és el pitjor tirador. Sí. Vestem per a Sundov. Sundov vol enviar ahir a Sharp. Sharp, mitja volta, cap a dins. Sundov està amb el rebot, trau per a Vestem. Ha tirat dos Sharp en el partit i molt roïnes. Vestem per a Vucic. Furta bé Rigodó, toca el baló per a Oberto. Molt bé, Rigodó. I està ahí Rigodó en la defensa, Paraíso. Torna Montecchia. Baló per a Oberto. Oberto a Montecchia. Esquadra Montecchia, bàsquet. Dale Montecchia. Punt número 7 de Montecchia. Bostein per a Parker. Sharp i Xarrebre, se'n va pel costat contrari Parker. Fa tot el treball ell. I la deixa Vucic, torna i cap a Bostein. Sharp de 3, ara sí. En quin moment, Sharp? I podria ser un atac també de Bostein. Sí, sí. Se podria pisar con claridad, però jo no sé. Estem en l'últim minut, ahí tenim la repetició. Perfectament podria haver sigut un dia de Carbonell, un atac. Quarta de... Tercera de Vucic. Ara ha treballat bé ahir Pamesa per treure la personal a Vucic. Sexta falta d'equip. Claro. Contra Alberto Vucic, uno contra uno no va a aguantar i està pidiendo ayuda de Sundov. El problema és, per al Pamesa és que Sundov, que no havia jugat, la seva entrada sí. Està aportant. Claro. Podria haver segut negativa i no ha segut negativa. Pero no, está bien, sí, haciendo sí, está. Rebote, puntos... Mira, todavía no ha cometido ni un error. Per això, la seva entrada podia haver sigut negativa, si no va ser fruit. La creu de les personals, però ha pogut apanyar Roberto, ha replegat el seu propi rebot i enviat. 40 segons queden, 14 de possessió per a Pamesa. Montecchia, bloqueig d'Oberto, ha de llançar, no toca ni l'anella. Claro, estaba Sundov por delante y él, yo creo, no veía a Aro. No, ni de cap manera. Quedaba en 8 segons de possessió, no... 30 segons, 24 de possessió per a el Maccabi Bostein. Marcat per Víctor Luengo, que ha tornat a pista en esta jugada última defensiva. El baló és per a Parker. Pica el baló ahí per a Vucic. Serà la quarta d'Oberto. Quarta d'Oberto. En quin moment ha fet la quarta d'Oberto? És una pena. Esgotant-se ja la possessió dels israelians. I ha de tornar a la banqueta i entrar d'Icudis. No val Paco Olmos jugar-se-la en estos 3 de segon, el que es veu. Per Fabrizio Oberto. Canvi de promesa valència. Per a mi és un poc incomprensible, no?, avui Oberto, no? Ara està quarta falta, quan falten 14 segons, buscar la pilota, no acaba d'entendre avui a Oberto. Vucic no ha anat al tir lliure, ha fet 6 punts fins ara. Tampoc el segon, però Sundov és amo i senyor dels rebots. En este últim tram de partit. Última possessió, Vucic, de 2, no hi ha bàsquet, Sundov, la replega Montecchia, s'acaba... Pues si entrava igual, podia fins i tot valdre. 58-63, no hi ha res resolt. 5 puntets favorables al Maccabi de Tel Aviv. I Miqui, ara sí que ve lo bo, no? I malauradament amb 4 personals d'Oberto. Sí, esto afecta mucho. Claro, ells tenen a Baston també, però tenen més relleu, no? Afecta mucho el juego de Pamesa.
pero es cierto que Maccabi tiene banquillo más largo que Pamecha, porque nosotros estamos acostumbrados muchas veces a decir que Pamecha tiene banquillo muy largo y esto, pero ahora estamos con un equipo. Mira, hemos hablado de Shundong, ese es el primer partido prácticamente con Maccabi en Liga Europea, y mira, está aportando cosas como que está mucho tiempo en este equipo, ¿sabes? Si se necesita ayuda de parte de él, unos 4 o 5 minutos, no solo que ayuda, si hace daño, ¿sabes? No, no solo ayuda, sino que la su aportación probablemente sí. Hace un superior a la de un Thomas. Eso. Fins i tot això. Bueno, bé, pues ya va a comenzar l'últim quart, queda Luengo en pista en compañía Montecchia, Paraíso, Dicudis y Tomasevic. Ha disposat així Pac Olmos, esgotant el temps mort entre els quarts. Maccabi de Tel Aviv, que continua amb Sharp, Bestein, Sundov, Ljusic i Parker. Amb este baló, Maccabi, per a traure de banda, i tenim els parcials. De 13, 18, 23, 25 i 22, 20. Fins ara en el partit. Puja baló Bestein. Trau per a Parker. Creu a Sharp per baix. Ljusic ve dalt a rebre, li la volia tornar a Parker. Li diu que s'espere. Volia fer una porta enrere. S'acaba la possessió, 5 segons. Parker ahí al seu lloc preferit, que d'ahir és una màquina d'anotar. Una autèntica màquina. Impressionant. 21 punts. Hi ha una cosa en xoc de Maccabi que és un poc especial. Quasi mai puja la pilota al base i sempre juguen per dalt tots els exteriors i els pivots, excepte el base, que està quasi sempre movent-se per baix. De dins pràcticament se n'ha eixit el tir de Paraíso. Sharp arreplega, Tomasevic quasi volia fer la falta. Bernstein separa Bernstein, Ljusic baix, li trau ahir més alçada d'Ikudis, ganxet de Ljusic i Sundov, altra vegada. És impressionante. 4 rebots seguits, agafat Sundov ja entre el final del tercer quart i l'inici d'este. Mira que habilitat contra un pequeño jugador de 2'20". Sí, senyor. Bernstein per a Ljusic, al costat per a Sharp, passa Sharp i personal de Víctor Luengo. O de Ikudis. Ah, pues, pitjor. De Dicudis. Pitjor m'ho poses, de Dicudis. Quarta de Dicudis. I torna un altre me que també en té 4. Baston, se'n va un desacertat, un desafortunat Bilgic. Sí, en este quart no ha estat gens bé, Ljusic. Era el que fa normalment i aporta al seu equip, l'home que més minuts juga, 35,7, el que més anota, 17,5 punts per partit. El segon que més rebotes agarra, 7,7, el primer és Baston, amb 8,7. I en assistències, això sí, ja sí que bixos. I Sundov, que continua demostrant la seva qualitat, cistella. Eso es poco con fuerte. Seguro no ha tirado con Cabrero. No volia. Pero bien. 58-67, que es diu Pronte. Montecchia. Escuadra de 3. Triple de Montecchia. Era el que tocava la mateix per a trencar aquesta dinàmica negativa de Pamecha. L'argentí que l'ha posat dins. Parker pinta ara i dona per a Sharp. Sharp de 3. Està enterrat Sharp ahir ara. Vinc a notar. Montecchia per Paraíso i personal de Sundov. Bruno Sundov, que ha fet la falta, torna en Càmeris, també Robert Pax, se'n va Víctor Luengo. El Pamecha va tornar a jugar en dos bases, eh? Sí. Rep Tomasevic, Montecchia, baló per a Pac. Torna Montecchia, la demana ahir deia en Tomasevic, saca la Baston. Baló per a Dicudis de 3. No hi ha triple, que llàstima, de dins en així, pràcticament. I el baló ja el controla Sharp per a Bernstein. La demana Baston, d'esquena Baston.
dobla ahí, pero a Sundov, de dos Sundov, no entra, va al rebot, va a Calafi Baston, no está teniendo ahí tampoco sort, otra vegada Sharp de tres, ahora sí, 61-70, més 9 per a Maccabi de Tel Aviv, a falta de 6-57. Kamerich, de 3 no entra, rebote Tomasevic, de 2, Trau per a Montecchia. Robert Pack, el que marca Bernstein, Tomasevic, Trau per a Montecchia. Escuadra Montecchia, de 3 no entra, el rebote Dikoudis, ara bé, dos rebots en atac seguits, un de Tomasevic, un de Dikoudis. Tomasevic, ahir li ha enviat quasi una pedrada a Kamerich, diu l'àrbitre que se fa la línia de fons, Fede Kamerich. Hi haurà canvi o amb Sundov o tens mort. Ja, tens mort de Paco Olmos i canvi en el Maccabi. Se n'anirà a Sundov i entrarà a Buljic. Deia que crec que el tens mort, bebé, perquè fa més d'uns atacs que només que fa que llançar de 3, pensa que el partit s'està acabant i que en 6 minuts i mig els jugadors interiors pràcticament estan passant desapercibuts, no s'entra cap pilota i damunt han errat tots els llançaments de 3. Y esto también que necesitamos decir, que Maccabi ha tenido poco esfuerzo. Mira, este balón que robó Baston, este que pisó línea en ataque Kamerich, ha visto solo árbitro. ¿Qué quiero decir? De aquí no se ve. Esto que quiero decir, está luchando un poquito más y tiene un poquito más de esfuerzo también en estos momentos. Una dada que me agradaría que comentaran tan Miki como Isma es que dos jugadores titulars en Pamesa València, com Oberto i Paraíso, estan en 0 punts. Sí, esto... pues, en partidos como esta, muy difícil permitir, de verdad. Oh, en quant a Paraíso, no estan preocupant, a lo millor, per el minut de jugar, però lo d'Oberto sí, perquè, a més, el que deia Miki abans, molts minuts d'Oberto i Tomàsevic junts són molts minuts que el Pamesa juga amb molt bon nivell. Avui, Oberto i Tomàsevic pràcticament no han jugat junts. El pitjor partit que jo li recordo a Oberto en temps. I tenia que servir justament. Bueno, bé, el baló ja està de nou en joc. El puja Sharp. Recorden, falten 6-20 per a la fi. Parker deixa el baló per a Vucic, que arriba de cara cap a dins. Se ho fa les mil meravelles i bàsquet. I màxim avantatge per al Maccabi, 11 punts. Sí. 61-72 i ara ja no val res. Rigodó i Oberto cap a dins, passa el que passa. Pac, de 2, no hi ha bàsquet. Rebot Parker, és que està en tot. Fins ajudar ahí en el rebot. Rep Bernstein. Li demana Parker que robe. Remunta línia de fons Parker, fora per a Sharp, de 3, triple, val el bàsquet de Sharp. I personal, i a més, de, personal de Montecchia amb tir afegit. La sentència pot estar en este llançament. Per a Derrick Sharp. Un dels veterans, 33 anys. Nord-americà, recorden, nacionalitzat israelià. Passe del 83. I així, a falta de 5.45, quan la posa Sharp, fa el tauró. Fa. És molt difícil guanyar a Maccabi si no fas més de 80 punts. I per més en aquesta segona part, ha baixat molt la seva efectivitat ofensiva. Més que Sharp, Shark. I ja veus tu, Shark és el que en les últimes jugades està matant el Pamesa. De 3, Pac, triple de Pac. Tocava ara ja. 64-76, més 12, ja temps, 5-24. Queda molt de temps, pareix que no. Tot i que siga quasi remuntant més de 2 punts per minut. Altra ve a la Sharp. No val, i personal en atac de Baston, que és la quinta. És quinta del número 5, Baston. Afortunadament, perquè Sharp l'havia posat. Finney Gerson es desespera, diu que ha de valdre. Quinta falta personal, eliminat jugador 5, Baston. Diu Brasauskas que no. I diu que s'assente. De tota manera, Pamesa en defensa... El Maccabi està en 4. Hauria d'ajustar més la defensa sobre Sharp, que està tirant molta facilitat. Torna Xelef a la pista, eliminat Maceo Baston.
Robert Pack organitzant ja l'atac de Pamesa. A Dejan Tomasevic, a cara Tomasevic, ahir a Xelev, personal. Està buscant-li les cosconelles Xelev tot el partit a Tomasevic. És descarat el que ha fet Xelev. Abans la cabotada, ara una punyada. A veure si... El coneixen, ho saben, i l'ordre és castiga-lo, a veure si rebenta. A veure si anímicament rebenta i me'l traguem de damunt. Juego sucio y nada más. Xaiba no entra, que llàstima el llançament de Pac, que era de 3. 64-76, més 12, a falta de 4-50. Burstein. Demana Parker. Ahí va Parker, de 2. Personal de Cameridge. Serà la segona de Cameridge. Ahí veuen, repetit. Que és dificilíssim de parar Parker. T'agafa un segon d'avantatge i au, ja te l'ha posat. Excelente nivel. Y no solo esto, estoy observando poco nivel de juego en defensa. Home, ha estat un jugador, Miqui, que ha disputat minuts a New York Knicks, després a Philadelphia 76ers, a Orlando Magic, i curiosament va estar a Quad City en la CBA en la temporada 2000, fins que després se'n va anar o va vindre així a... el Maccabi. Pero está jugando con nivel altísimo. Meravellosamente. Oberto. Tap de Parker a Oberto. Lluita Rigodó. I l'àrbitre diu també que lluita. Sharp s'ha tirat ahir al damunt de Rigodó i del baló. A falta de 4-26. I més 14. Els xiquets han d'eixir a secar la pista, sí? Allà, que hi ha un del Maccabi... Pegant-li la volta a la línia superior i, clar, el públic de Pamesa ho entén com una provocació i estan llançant-li de tot. A l'anella i això és roïn. Roïn perquè pot provocar un incident, encara que la gent així sol ser pacífica i tranquil·la. Valor per Tomasevic. Curta el baló Parker en el retorn que volia fer ahir Tomasevic. I l'envia Burstein. Bota que té, bota Burstein. I busca les cosconelles a Rigodó. La demana Parker i baix del Busic, baix per a Xelev. 6 segons queden de possessió. Personal de Pac. I personal de Pac. Serà un altre que s'afegís a la llarga llista de jugadors que estan en 4 faltes personals. Al club dels 4. En Pamesa està Oberto, està Pac, està Dikoudis. I en el Maccabi de Tel Aviv, recordem, ja eliminem a Theo Baston i està Deon Thomas en 4 faltes personals. 14 punts d'alt, Maccabi de Tel Aviv, que sense Jakivicius, perdó, ha jugat al físic nivell sempre. Maccabi sempre va estar al voltant de 90 punts. O busques tàcticament parar-lo defensivament o tens que estar a un nivell molt alt ofensiu. El Pamesa, sense estar molt brillant la primera part, s'ha mantingut ofensivament, però defensivament en cap moment en el partit ha aconseguit parar en general a Maccabi. También en Liga Europea intentaron con zona frenar poco a Maccabi. Por ejemplo, si hemos hablado hace poco tiempo, hablando de Unicaja, ha tenido efecto esta zona. Pero vamos a ver, porque todo el mundo tiene miedo hablando de tiro exterior, hablando de parques. Hablando de casi todos. Fins i tot, sí, fins i tot Sharp, que en principi no les havia posat. Mira tu l'últim quart que està fent. És molt bon llançador, Sharp. Du 3 triples i un tir lliure, 10 punts. La seva especialitat és la defensa i anotar de 3. Burstein, mentre que trau ja per a Xelev, li torna Burstein. Parker, que creua sobre el bloqueig de Busic, rep Parker. Envia ahí per a Busic de cara i bàsquet. I què em dius de Busic, que de cara les posa extraordinàriament. Que agafa el tall ahí al mig. Hi ha una maneta cap a dins. 64-80, baló de Pac. Rebot Tomasevic.
entra. Ràpidament li han fet la personal a Tomasevic. La quarta de Bilgi, i a Tomasevic en aquesta ocasió li han caigut de tots els costats. Sí, sí. Més que siga la quarta. Però molt interessant, els dos interiors se acercaron al banquillo, pidieron consejo y ellos decidieron que Bilgi se queda en la pista porque es jugador importante de equipo y entiende juego y todo, que se queda con cuatro faltas y ya está. I això que avui està posant-les. Que no hace, que no hace ni una falta. Sí, más. Està posant-les Tomasevic, fins i tot està posant-les. Ahí va el segon tir de Dejan Tomasevic. No entra, el rebot Burstein. Tots són poderosos en el salt. Parker torna a Burstein, assenyala la jugada número 1. Passa sobre el bloqueig Sharp i dalt Vucic. Torna a bloquejar per a Burstein. Esgotant ja la possessió, juguen al límit. Són sabedors del gran avantatge que tenen. Shelef cap a dins. Quin bàsquet s'ha pres Shelef ara. Que a més li buscava la persona de Tomasevic. 65-82. A falta de 3 minuts. Pac amb Tomasevic, aliu per a Oberto, o volia més que aliu per assistència. Això ja se la saben ells, eh? Ha notat que se la sabien. El marcador ha pegat a Oberto, baló per a Parker, trau per a l'arribada d'altra vegada pel mig de Vucic. Ara Tomasevic, trau per a Pac, se la bota en el peu, desgraciadament Pac. Shelef deixa Burstein. I que mal està pa més en aquest últim quart. Sí, sí. Total, fatal. Totalment fora de partit. Fora de partit. Absolutament. Du 7 punts i el Maccabi en du 19. Pues bé, ahí està, 65-82. Fins a arribar a la collita, fins l'últim quart de Pamesa. Acabat en 58-63, i així ja claríssimament no han sabut o no han pogut parar en defensa al Maccabi de Tel Aviv. Se fa boníssim Burstein, entra i així que bixos. Hi ha que parlar molt avui de Burstein, que ha fet un partit extraordinari. Un jugador que ha fet 3 punts, però probablement és el jugador que més minuts ha jugat del seu equip. I ha fet 3 punts. Bueno, pues si tot ho tenia massa mos faltava, parla Paco Olmos amb Brazauskas. És que han espentat a Montequia, per això ha caigut. Si no, no va deixar-se caure ahir. Pini Gerson ha demanat des de la banda que jo, a votar i a aguantar. Ara compensació. Ara compensa. Ara compensa. Quinta, falta de Vucic. Quinta de Vucic, demana temps Pini Gerson. Clar, perquè li han... No han tardat ni 3 segons en compensar-la. Pues no saben estos. El trio este. Brazauskas, lituà, Casaro, italià, Sinikivisic, polonès. Sinikivisic és el menys conegut. Brazauskas i Casaro són més coneguts a l'Eurolliga. Bueno, pues, ahí tenim la repetició d'aquesta jugada, com espenta Montequia, no espenta l'àrbitre per a pegar-li, no, sinó per a dir-li, és que m'han espentat a mi. Pero Miki, creo que podemos estar hablando de la primera derrota y eso ya al posa todos los que era mundo. Sí, es cierto, pero ha demostrado Maccabi que tiene, primero que yo quiero decir, jugadores con el banquillo con más calidad. Y no solo esto, cada de ellos tiene nivel altísimo, tienen muy claro qué necesita aportar en la pista. Equipo está muy disciplinado y si miras juego individual tienen mucha calidad, pero también como colectivo está demostrando un nivel muy alto. Menys de 2 minuts, allà va Rigodó en pista, també en Montequia, Tomasevic passa, deixa el bàsquet. Falta d'1, 45, amb 67-82. Parker, baló per a Shelef. Este vol tornar a Parker, pica per a Shelef, penetra Shelef, anella passada i bàsquet. Està embordant el bàsquet. La veritat és que avui
ja que llevar-se el barret davant de Maccabi, ha fet un sensacional partit i tot l'equip ha estat a un nivell altíssim. Robert Pack, Xelef, li ha posat la cama. Este és el més bronca, no, d'aquest equip. Sí, sí, perquè està personal. Estava fora de lloc, home. És antideportiva, a més. Sí, sí. Este és, no sé, el matador d'aquest equip, no? Ha sigut el que aixit a provocar a repartir vara, eh? Aixit a provocar a Tomasevic abans, i ara li ha fet una traveta a Pac, que com dia Isma Cantó és antiesportiva. Ha anat a Robert Pac. 16 punts, està nord-americà. Ara ha deixat bona actuació individual de Pac, encara que col·lectivament fos. Té ara que suspendre avui els jugadors de Pamesa, evidentment. Parker trau el baló per al llançament de Shark. I ara, i el bàsquet, a veure, a més, te'l destrossa. Mira, Parker salió como base, se quedó con Ligodó y al final... Ara hi ha personal de Shark. I Shark, claro, con este cambio, Shark se quedó solo, pero el balón llega donde necesita llegar. Y eso, hablando de visión de juego, hablando de idea de juego, está muy claro. Los caras de jugador del Vanessa son, això, de patiment, evidentment, per la derrota. Són conscients de que així poden haver signat la seva eixida de l'Eurolliga del top 16 a la primera. Remarcant el que deia Miqui, la veritat és que el xoc ofensiu de Maccabi ha sigut sorprenent, perquè tant Jessica Vitis com Sharp no han sigut mai els que han marcat el ritme de xoc, sinó els alerts. Per això deia jo que el treball de Bastain ha sigut sensacional i ha fet 3 punts i ha jugat pràcticament quasi tot el partit. Sí, sí. Bueno, el baló continua en les mans de Pamesa. A 3 Rigodó per a Montecchia, furta Sharp. La demana Jessica Vicious a l'arribada de Parker, que se li ha escapat. Jessica Vicious amb Tomasevic i a fer la pelota personal. Descarat, Jessica Vicious a Tomasevic. Segona pelota personal, jugador 13. 70-87 i 47 segons per jugar-se. Llançarà Tomasevic. Està amb 12 punts. És el seu punt número 13 i és el partit més encertat de Tomasevic en les personals que li recorda esta temporada. Segona també de Tomasevic cap a dins. Baló per a Parker. Això s'acaba. Parker, el baló per a Xelef, demana Jessica Vicious, passa Jessica Vicious, torna i baixa Xelef, a punt de furtar Montecchia, 3 segons queden, cap a dins, arriba amb la personal que ha pogut traure Deon Thomas a la fi. Doberto i serà la quinta. Fins i tot Vicudis haurà d'entrar els últims 23 segons que queden, amb 0 punts, amb 0 punts en Bauer. Malairà l'acte d'aquest partit, Fabrizio Berto. On la veig? Mentre ha anat a Thomas, el primer punt en el partit també estava inèdit, Deon Thomas, Maccabi. Sí, però no és el mateix. Deon Thomas no és el mateix per a Maccabi que Oberto per al Pamés. Bueno, allà va Robert Pack. Últims 14 segons. Pack intenta anotar. Tomasevic toca per 2 vegades el baló. Li cau a Pack a les mans. Busca la personal i la trau. Robert Pack. Quinta falta personal. Eliminat jugador 15. Eliminat Deon Thomas. Torna a la pista Bostein per a disputar els 7 segons i els 120 aficionats del Maccabi celebren, com no, la victòria merescuda i
bona del seu equip. I anem a veure com reacciona la Fonteta, Manolo, sí, perquè sí. L'equip ve de ser eliminat en la Copa del Rei. És que avui, avui en donat... l'últim quart han passat pel damunt, però t'han demostrat lo bueníssims que són. Perdre contra Maccabi d'esta manera no és el mateix que contra Caja San Fernando en la Copa, ni paregut, però bueno, massa derrates seguides. Xar de 3, no entra. 74 a 89 i a més, o sigui, més 15 en l'averaix. No. O sigui, t'han pegat per 6 puestos. Va, avui ha passat un gran equip, un dels grans favorits per a la Copa, per a guanyar l'Eurolliga, i sobretot avui crec que remarcar el partit en un jugador, Anthony Parker. Avui ha passat... Una estrela. Un gran pel jugador de bàsquet. Pel firmament europeu, eh? Sí, no se puede decir nada, ha ganado equipo que fue mejor y sin ninguna duda... Perdona, Miqui, però estem en Dejan Tomasevi, Dejan muy superior hoy el Maccabi. Sí, queríamos, pero no podíamos. Hoy no estamos, no lo sé, única palabra es vamos a intentar jugar mejor que hoy. ¿Significa esto decir adiós al top 16, haber perdido por tantos puntos aquí en casa? Ah, no, no, nosotros vamos a pelear hasta final. Darrere hasta último partido. Darrere tu tens ja sí que bixos, Josep. Anem a veure si vol parlar, perquè ja saps com és este sí. jugador. Saras, por favor, un moment. Ara sí que accepta parlar amb nosaltres. Clar, el Maccabi muy superior, ¿no? No, no creo, hombre. Yo creo que sabes, en baloncesto de ahora todo se cambia muy rápido. Entonces, como Valencia, yo creo que también es... Un equipo muy, muy fuerte se podría ir por...